Ibáñez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, la veritat és que estic perplex, no? Perquè per un moment no sabia si estava front el president del PP local o del president de la Generalitat. Jo crec que potser este cap de setmana no quedaven massa clar els rols. I mira, jo portava preparat des de casa un argumentari on explicava moltíssimes dels impagaments del Consell al llarg del País Valencià, impagaments que estan fent passar molt mal a les famílies. Però jo sí escolte. Senyor Folgado, vostè dia, tinc molt clar el que he de dir sense escoltar ni el senyor Serralbo, no? I li dic que això és partidista. Portar-se les coses preparades i no escoltar és partidista. I vostè que diu que el que nosaltres fem és partidista, li diré, creu vostè que la Generalitat Valenciana pugui trencar un acord amb l'Ajuntament de Vila-real de forma unilateral, ficant en perill així els nostres pressupostos, no és partidista? Per exemple. O li diria, creu vostè que no pague la ronda sud-oest com han fet la resta de pobles no és partidista? Perquè, clar, jo ja no sé el que és partidista, i partidista és quan un anteposa a l'interès general els interessos del seu propi partit, i per tant jo crec que ahir vostè avui actua com a partidista. I mire, la deuda que han dit els meus companys dels 13,5 milions d'euros són molt durs. Serveis socials, la drogodependència, l'agricultura, els plans d'ocupació, però també la resta que vostè diu que són compromisos. El que vostè ha dit ben clar és no se pot confiar, i és el lema del Partit Popular, en els compromisos presos pel Partit Popular perquè no serveixen per a res. I la veritat és que me fica nerviós que vostè la ronda sud-oest no la contemple com un deute de la Generalitat, mentre que la resta sí. I jo pensava, bueno, això és que l'anterior alcalde va fer de capità mort i va dir això ho pague jo i la resta de municipis ho pagava la resta i que vostè anava a rectificar. Però veig que vostè porta la mateixa línia que el senyor Juanjo Rubert. I la veritat és que este matí me sorprenia en premsa veure declaracions seues, així en... El PP cambia de rumbo con Héctor Folgado y fica, ¿qué opinión le merece la gestión de Juanjo Rubert como presidente? Y vostè contesta, creo que Juanjo Rubert ha hecho una buena gestión. I avui vostè vota el mateix, una bona gestió del senyor Juanjo Rubert que ha ocasionat que no tinguem la ronda sud-oest pagada per la Generalitat, que ha ocasionat que la biblioteca, que va ser una vergonya nacional per no tindre llibres, avui no estiga pagada. I un llarg etcètera. I a vostès això es pareix bé. Vostè ha intentat salvar els mobles en aquesta esmena dient que solament aquello que nos deben, i la veritat és que el que ha fet és dir que està vostè molt al costat del senyor Fabra però poc al costat de Vila-real. I la veritat és que jo només me faig una pregunta, on està el senyor Folgado que en el seu debat d'investidura va dir que només diria que sí a Vila-real? A hores d'ara només diu sí al Partit Popular i per tant ho lamente profundament. Espere que s'ho repense, que estigui al costat dels ciutadans, que és a qui vostè representa, i si no, anem malament. Moltíssimes gràcies.